a la TDI acomiadem l'agost per la Porta Gran. Projeccions d'èxits de taquilla com Ocean's 13 i El Padrino 3. Exposicions de vestits de cinema i de Joan Miró. El mític concurs de gossos d'atura de Castellà de Nuc. Una mica de teatre amb El Llibertí de Joan Lluís Bozzo. I música ètnica i de jazz. Una mica de tot per entrar al setembre del millor bon humor possible. Deixa que t'expliquem què es farà aquests dies a les comarques de la TDI. El passat 4 de juliol, Platja d'Aro va tornar a posar en marxa les nits de jazz Castell-Platja d'Aro. Des d'aquell dia s'han anat succeint actuacions de jazz de diferents estils, des del jazz brasiler passant pel clàssic o el swing. El proper divendres 29, la Platja Gran comptarà amb la presència de Shark, un músic conegut per les seves grans improvisacions, una sonoritat contundent i una interpretació inquieta i creativa. Aquest serà el darrer concert a la platja, ja que a partir del setembre les nits de jazz es faran a la sala polivalent de la població. Aprofita el final de l'agost per gaudir per darrer cop aquest any del jazz a la sorra de Platja d'Aro. El Teatre Auditori de Granollers acull durant aquest cap de setmana la representació del Llibertí, d'Eric Emmanuel Smith. Dirigida per Joan Lluís Bozzo, el Llibertí es centra en un moment de l'apassionada vida de Denis Diderot, qui va dedicar més de 20 anys de la seva vida a l'enciclopèdia. Diderot rep l'encàrrec d'escriure l'article sobre la moral que haurà de contenir l'enciclopèdia. Durant tota la jornada, però, es veurà interromput per quatre dones que l'intentaran seduir. L'obra compta amb Ramon Madaula, Montse Guallà, Jofre Borràs, Marta Milà, Nausica Bonin i Paula Vives, i la bona acollida rebuda a la ciutat de Barcelona. This is a night people will talk about as long as it's in Las Vegas. I got the hottest new hotel on the strip. Okay then. Ocean's 13 és la tercera entrega de la saga de robatoris a casinos protagonitzada per Josh Clooney, Brad Pitt i Matt Damon. What are you gonna do, throw me off the roof? Well, I don't want to. Com les seves dues antecessores, Ocean's 13 es basa en un repartiment de luxe ple de cares conegudes i una trama de lladres de guant blanc per omplir les sales a ple estiu. Valid ideas, great initiative. But... It's a reverse big store. Salou la projectarà a la plaça de les Comunitats Autònomes el proper divendres, dia 29. Una proposta fresca, més fluixa que les anteriors entregues, però que de ben segur entretindrà els qui volien veure tants actors coneguts units en una d'acció amb tocs còmics. We don't have the manpower time. La ciudad habrá cambiado, pero yo no conozco a personas que invirtieron mucho en mi supervivencia y esas mismas personas saben cómo hacerte daño de un modo que no puedes ni imaginar. Conozco a todos los tíos que has contratado para que vayan a por mí. Yo les caigo mejor. Sé cómo me hace sentir eso y lo que me impulsa a hacer. Esta vez esperaba poder evitarlo. ¡En marcha! ¿Crees que se lo tragará? ¿Tú lo hiciste? ¿Preparado? Nací preparado. Ah.
attention, that's what I got. Des de la dècada dels anys 20, quan els estudis de cinema van començar a establir els seus departaments de confecció de vestits, el disseny de vestuari ha jugat un paper importantíssim en la història del cinema i ha contribuït a l'èxit de moltes pel·lícules. Don't let the flame go out, some like it hot. Amb l'objectiu de mostrar el paper que desenvolupa el disseny de vestuari en un film, l'exposició Vestits pel Cinema del Museu del Cinema de Girona exposa alguns dissenys, vestits i altres objectes originals procedents de la col·lecció Maite Mínguez Ricard. A través del vestuari podrem tornar a viure pel·lícules com L'últim emperador, Hilda o Master and Commander. L'entrada a l'exposició és gratuïta i es podrà veure fins al 14 de setembre. Consulta més informació a www.museudelcinema.cat. ATMA és una formació que busca fusionar des de l'Occident les diferents cultures musicals de l'Orient, experimental, ètnica i amb un toc de jazz. Escoltant a ATMA pots sentir el so del sarot, de les tables, del canjira o del calaix flamenc. El proper dijous 28 estaran en concert al Far de Tossa de Mar dins del cicle de concerts a la Llum del Far. Abans, pots escoltar-los en el seu MySpace, s.myspace.com/atmagroup.